Soc Esteve, alumne de quart de l'ESO de l'IES Andreu Sempere. Al nostre institut ens agrada molt conèixer gent nova, diferents cultures i sobretot ens agrada millorar la nostra situació de competència en altres llengües. És per això que enguany he realitzat un Erasmus de llarga durada a Dresden, Alemanya. Soc Ariana, alumna de primer de batxillerat, Wetzlar, Alemanya. Soc Alexandra, de primer de batxillerat, Izmir, Turquia. Soc Pau, de quart de l'ESO, Gerd, França. Hola, soc Fran, alumne de tercer d'ESO, Olafjordur, Islàndia. Soc Pau, de segon ESO, de Tanxalé i a Reunió. Soc Andela, de primer de batxiller, i faré un Erasmus a Bo, Noruega. Aquest és el meu company noruec. Hola, soy Nedas, soy de Noruega, i estoy en el COE España de Erasmus. Soc Laila, de primer de batxillerat, i he fet un Erasmus de llarga durada, un mes a Torres Vedras, Portugal. He après molt de portuguès, però sobretot més coses sobre mi mateixa que mai. Perquè el protagonista... ¡Eres tú!